Aquest mandat el que preveu és que el govern pugui fer acció exterior. Una acció exterior que passa en primer lloc per projectar-nos al món i per altre lloc per explicar Catalunya en tota la seva globalitat. Encara avui veiem com persones, per defensar les seves pròpies idees o per haver permès que les persones ens poguéssim expressar a través del vot, estan a la presó o a l'exili. Nosaltres realment som transparents per convicció, perquè entenem que la transparència és un dels pilars fonamentals de qualsevol govern, d'un govern democràtic com el nostre. No entenem que s'utilitzi una pandèmia com la que estem vivint, que s'utilitzi conceptes de corrupció per amagar aquesta manca de discurs polític. En punt, 8:45 del matí. Conseller Bernat Soler, bon dia. Molt bon dia. Benvingut. Conseller, Catalunya acumula més de 7.000 morts, milers de persones contagiades des de l'inici d'aquesta pandèmia que està fent estralls a nivell econòmic i social. En aquest programa hem entrevistat moltes persones del món de la cultura, del món de la restauració, del món de l'esport, sanitaris que estan esgotats. En aquest context, vostè creu que els ciutadans es mereixen l'espectacle que vostès van donar ahir? En tot cas, el que està clar és que aquesta exemplaritat que nosaltres com a govern, com a institucions en general, demanem a la ciutadania, doncs també l'hem d'autoexigir al govern de la Generalitat. I per tant, filtracions com la que es va produir, situacions com la que es va produir, doncs evidentment no hi poden ser. I en aquest sentit, doncs jo apel·lo a la responsabilitat del govern i finalment doncs s'ha pogut reconduir. A dia d'avui doncs ja s'està treballant d'una forma cohesionada, perquè el que està molt clar és que la ciutadania ens demani aquest exercici d'autoresponsabilitat, aquest exercici d'unitat, de cohesió màxima en una situació de màxima complexitat on un govern necessita ser fort. Ahir van fallar vostès com a govern? Jo crec que sí, jo crec que van fallar. I ho dic d'una forma clara i sense cap mena de problema. La crisi ens situa continuadament en exàmens, en proves d'estrès, i per tant, quan una cosa es considera que no s'ha fet ben feta, s'ha de dir. I en aquest cas, doncs, una filtració que, més enllà de la pròpia filtració i de la tensió que pugui generar en el si del govern, una filtració el que fa és que les decisions que s'acabin prenent no es puguin prendre d'una forma objectiva, perquè una de les finalitats de la filtració és generar una pressió per tal que la decisió acabi sent condicionada d'una manera o d'una altra. La filtració, qui la va fer? No ho sé, ni em correspon fer-ho a mi. Però vostès ahir van abandonar la taula de coordinació interna de seguiment de la pandèmia i d'alguna manera van acusar Junts d'haver fet la filtració. Li consta si és així? Que són Junts els que van filtrar aquest document? Jo no entraré a valorar aquest tema ni qui va fer la filtració. En tot cas, jo penso que alçar-se de la taula, més enllà de l'enuig davant d'una situació, doncs, el que demostra és que davant d'una filtració no hi ha l'objectivitat necessària i suficient com per prendre les millors decisions. I, per tant, necessitàvem donar-nos aquest espai de confiança, necessitàvem tornar a reprendre aquesta cohesió per afrontar novament, en aquesta reunió que es va dur a terme hores més tard, l'abordatge d'aquesta desescalada, i que és l'element essencial que hem de situar sobre la taula. Tots aquells elements secundaris que puguin acabar distorsionant l'acció de govern, doncs els hem d'allunyar d'aquesta unitat. Quan Esquerra demana ahir un pacte de lleialtat, a què es refereix? Que Junts no és lleial? El pacte de lleialtat és el missatge que porta implícita aquesta necessitat de cohesió, de treballar conjuntament. Sí, però vostès li demanen als seus socis de govern un pacte de lleialtat, m'imagino, perquè pensen que no són lleials. Jo no entraré a valorar sobre qui és lleial i qui no és lleial. El que està clar és que un govern que ha d'estar cohesionat en tot moment necessita ser lleial entre ell mateix. I ara no ho són. Hi ha hagut una filtració. I, per tant, i qui l'ha fet? No ho sabem, ni ho entro a valorar. No entenc gaire bé el mecanisme pel qual vostès acusen de deslleials, s'aixequen d'una reunió, i llavors quan jo li pregunto, llavors la filtració l'han fet ells, diu, ah, no ho sabem. Jo vull situar el fet d'aixecar-se a la reunió, com he dit abans, més en el fet de que necessitàvem aquest espai d'objectivitat, allunyar-nos d'aquesta filtració, del moment puntual d'una filtració,
per agafar aquesta perspectiva necessària per prendre les millors decisions. Necessitàvem aquestes hores i, per tant, finalment s'ha pogut reconduir la situació i avui estem en una situació reconduïda, amb una cohesió en el govern i, per tant, és aquest precisament el gran valor o la gran lliçó apresa de la crisi o de la petita crisi que hi va haver ahir. Quan durarà aquesta cohesió? Esperem que duri el màxim possible, però insisteixo, la Covid ens situa continuadament en proves d'estrès i, per tant, qualsevol administració, qualsevol institució, la societat en general, està a prova d'una forma continuada i, per tant, hem d'entendre que en el si del govern, en un moment en què cal prendre decisions molt complicades, molt difícils, molt controvertides, doncs és normal que hi puguin haver aquestes desavinences. Clar, però quan la crisi de la Covid la gestionava més des del govern central, vostès ho criticaven, deien, és que ens heu de deixar que ho gestionem nosaltres, que ho farem millor. Fins i tot la consellera Budó es va atrevir a dir, si ho gestionem nosaltres hi haurà menys morts. Se'n recorda d'això? El fet de que la Covid la gestionés o, en tot cas, sí, que la Covid la gestionés el govern central no vol dir que no hi haguessin desavinences en el govern central i ho van veure en diferents criteris que es van dur a terra. Vostès reclamaven aquesta gestió i ara estan demostrant que no. Nosaltres reclamem aquesta gestió no pel fet que hi puguin haver desavinences, sinó perquè en moltes de les competències que tenim com a govern de la Generalitat en tenim l'expertesa, en tenim el coneixement. I prova d'això va ser que quan es va fer el confinament perimetral que el govern de l'Estat proposava fer-lo en províncies, des del govern de la Generalitat es va dir amb molt bon criteri que la divisió provincial responia a una estructura administrativa i que, per tant, el millor criteri era fer-ho a través de regions sanitàries. Escolti, si m'estic detenint una estona amb això d'ahir és perquè té conseqüències directes pels ciutadans, és a dir, més enllà del que pot haver-hi de picabaralla i d'interessos electorals entre Esquerra i Junts, té conseqüències molt directes pels ciutadans. Ahir no es va aprovar la flexibilització de les restriccions. S'aprovarà avui? Finalment, vostè li consta que avui tindrem clarament quines són les normes a partir de dilluns? S'està treballant per arribar a aquest acord. És evident que hem de saber trobar l'equilibri dia rere dia entre la salut i la seguretat de les persones i, per altra banda, fer possible que aquells sectors més afectats per aquesta pandèmia puguin recuperar l'activitat. Això no és fàcil, trobar aquest punt d'equilibri no és fàcil i, per tant, requereix molt treball, requereix molt debat, requereix criteris epidemiològics en primer lloc perquè és la seguretat i la salut de les persones el que ha d'estar per davant de tot, però, per altra banda, cal aquest criteri polític per determinar quins són aquells sectors més afectats. I cal també ser competent, ho dic perquè hi va haver aquell desastre de les ajudes als autònoms, que va ser un desgavell, i de sobte ahir veiem que la Conselleria de Treball i Afers Socials atura unes ajudes que s'havien de començar a tramitar avui al matí pels professionals de la cultura. Fa molt pocs dies la consellera Àngels Ponsa es va seure aquí a aquesta taula i ens deia això respecte als ajuts. Estem convençuts que n'hi haurà prou i que no tenim un univers més gran del que hem planificat a nivell d'ajut i, per tant, ha de funcionar i està funcionant bé. Bé, ha de funcionar, està funcionant bé, doncs ni està funcionant ni de moment sembla que funcioni bé perquè es van aturar aquests ajuts. I li torno a dir, estic pensant en les persones professionals de la cultura que estan patint molt i que sabien que a partir d'avui podien demanar aquests ajuts. Per què s'atura? És evident que hi ha sectors molt afectats, el sector de la cultura és un d'ells, que ja arribava a aquesta pandèmia en una situació de precarietat en molts dels àmbits i, per tant, és un dels sectors sobre el qual el govern de la Generalitat està treballant per revertir aquesta situació o per compensar tot allò que pugui produir la pandèmia. Més enllà d'això, em remeto a les paraules que he dit abans. Aquesta pandèmia, aquesta crisi sanitària, ens posa a prova dia rere dia. I, per tant, aquells mecanismes que en una situació de normalitat sempre havia habilitat el govern de la Generalitat, aquest tipus d'ajuts a través d'aquests mecanismes havien estat utilitzats pel govern de la Generalitat i no només pel govern de la Generalitat, per altres governs. Doncs en aquests moments d'excepcionalitat probablement cal replantejar-los. I en aquest cas, doncs, el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies en el seu moment va fer aquest pas, podríem dir, aquesta aturada en el camí per replantejar-se aquests ajuts. Jo penso que amb molt bon criteri i, per tant, el millor no és que aquest ajut pugui sortir avui o demà, sinó que quan surti, surti en les millors garanties. I no sap quan sortirà?
Bé, això ho hauria de preguntar al departament corresponent. A mi em consta que hi ha la voluntat que sigui el més aviat possible, precisament perquè el sector de la cultura és un sector que pateix dia rere dia, i per tant estem treballant perquè això sigui el més aviat possible. Però, insisteixo, és tan o més important que surti aviat com que allò que surti, surti bé i doni resposta a les necessitats del sector. Conseller, és sostenible aquesta situació políticament? Aquest govern arriba fins al 14 de febrer? Ha d'arribar fins al 14 de febrer. Ho veu complicat que arribi fins al 14 de febrer? Ens hem de conjurar precisament per estar més units, més forts i més cohesionats que mai en una situació en què la ciutadania ens demana, ens reclama dia rere dia que posem sobretot a la taula de la negociació, a la taula del govern, a la taula del debat, l'interès general. I en aquest cas l'interès general és aquest equilibri al qual em referia abans. Per una banda, la seguretat i la salut de les persones, i per altra banda, aquesta obertura d'activitats en la mesura del possible que permeti que aquells sectors més afectats puguin recuperar la seva activitat. A vegades ens dona la imatge que Esquerra vetlla més per la salut i Junts per l'economia. No, jo penso que són dos criteris. En aquest equilibri, precisament, hi ha aquests criteris que sempre estan en joc, que sempre costa trobar quin és el punt exacte, i és normal, i és saludable que hi hagi aquest debat, que hi hagi aquestes discrepàncies, perquè al final, quan hi ha discrepàncies, vol dir que la solució que s'adopta al final està treballada, està consensuada i està debatuda. Bé, quan hi ha discrepàncies el que passa és que la ciutadania està molt desconcertada. Veiem un govern o unes relacions més debilitades que mai, però en canvi creu que vostès podran seguir governant junts després? Això es veurà. Si els resultats ho fan possible? Això es veurà a partir del 14 de febrer, i no ens correspon ara anticipar-nos aquests esdeveniments. Si em permet, quan parlava de desavinences, la situació que viu Catalunya en la gestió de la pandèmia no és ni molt menys diferent a la que viuen altres territoris, altres països, en aquest cas d'Europa, on decisions controvertides, decisions difícils, fan que els governs, en aquest cas governs de coalició, també es posin a prova i sovint no arribin a un consens inicial, però les mesures que s'acaben adoptant acaben sent les mateixes. És normal que la percepció des de la ciutadania de Catalunya sigui que s'estan prenent mesures que afecten molt a sectors determinats. Hem de tenir en compte, nosaltres com a Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, fem anàlisis diaris, anàlisis setmanals profuns de quines mesures s'estan adoptant arreu d'Europa, arreu del món. I països amb situacions epidemiològiques millors que les de Catalunya estan prenent mesures tan o més dràstiques. Per tant, aquesta pandèmia o la problemàtica d'aquesta pandèmia no la podem focalitzar només a Catalunya, sinó que és un problema global. No, és evident que s'han de prendre mesures molt dràstiques, però perdoni que torni, ja acabarem amb el tema, amb aquest col·lapse de la web per tramitar les ajudes als autònoms. Ahir el conseller Shakir El Homrani per fi va parlar al Parlament i va dir que ell no dimitiria. No obstant, ha cessat a tota la cúpula de treball. Per què? Per què han cessat a la cúpula de treball? En tot cas, és una decisió del departament, tal com va explicar en el seu moment el mateix conseller i el mateix vicepresident del govern. En aquest moment el departament necessitava un impuls, i per tant aquests canvis en un departament tan important i tan essencial en la gestió de la pandèmia vol ser aquest impuls. I l'impuls no l'hagués donat un pas enrere del conseller Shakir El Homrani, que és aquí tothom responsabilitza d'aquest desgavell? A mi no em correspon valorar-ho. En tot cas, no em correspon valorar-ho perquè li correspon al propi departament a partir de les decisions que s'han dut a terme. Però insisteixo, la crisi ens posa en situacions d'estrès continuadament i, per tant, els equips dels departaments també ho pateixen, això. Hi ha moments en què cal fer una aturada en el temps, valorar en quin punt estem i prendre decisions. I les decisions que es prenen són precisament per arribar millor a la resolució d'aquesta pandèmia. Conseller, eleccions el 14 de febrer. Sí. De vostè depèn l'àrea de processos electorals. Garanteix el 100% que podrem votar el 14 de febrer? Jo el que li puc garantir és que treballem perquè aquestes eleccions es puguin celebrar amb la màxima seguretat possible el 14 de febrer. Aquest és el nostre horitzó, aquest és el nostre objectiu. De fet, aquestes eleccions nosaltres les plantegem amb tres grans objectius. Un primer objectiu, que seria preservar la seguretat i la salut de les persones, imprescindible, essencial. Un segon objectiu, que és garantir el dret a vot a tota la ciutadania. I un tercer objectiu, que siguin unes eleccions legítimes. En el marc d'aquest
d'aquests tres objectius des del Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència. El que hem fet és elaborar un pla d'organització d'aquestes eleccions que, a partir d'aquí, i a partir de documents concrets i protocols concrets, doncs el Procicat va aprovant, anirà aprovant, per tal de disposar de tots aquells mecanismes que ens garanteixin que el dia 14 de febrer puguem votar, sigui en modalitat per correu o sigui en modalitat presencial. El que sí que farem, precisament per donar compliment al primer objectiu, és fomentar, en aquest cas, el vot per correu, per intentar reduir aquesta interacció social que hi pugui haver en una jornada electoral. Un vot per correu que vostès, la intenció és que es pugui sol·licitar telemàticament, no? Sí. Que no hàgim d'anar a l'oficina de correus. Sí, efectivament. Nosaltres ja ho estem treballant, concretament ja fa molt temps que estem parlant amb la Junta Electoral, precisament perquè el ciutadà que vulgui votar per correu pugui sol·licitar el vot per correu de forma telemàtica. I no només això, sinó que en el moment en què el ciutadà rebi la documentació a casa per emetre el seu vot per correu, pugui emetre el vot en aquell mateix moment. És a dir, que un ciutadà que vulgui votar per correu no li caldrà sortir de casa per emetre el seu vot. I penso que això és important de destacar-ho, i en aquest sentit, com a govern de la Generalitat, fomentarem la modalitat de vot per correu. I em garanteix que això funcionarà, és a dir, que la setmana passada es va col·lapsar el dispositiu per les ajudes dels autònoms. No tem que pugui passar el mateix? Nosaltres treballem perquè això no passi. En tot cas, a qui correspon gestionar tot el vot per correu, que en aquest cas és el govern de l'Estat, doncs ja se li ha traslladat el missatge, en aquest cas al ministre Marlaska, perquè habiliti tots aquells mecanismes necessaris per poder resoldre una situació en què probablement hi haurà un increment important del vot per correu, i com a govern de la Generalitat ens hem posat a disposició d'aportar tots aquells recursos que facin viable, que facin possible aquesta gestió d'aquest increment massiu del vot per correu. I escolti, conseller, com es pot garantir el dret a vot a les persones que el dia de les eleccions siguin positives o estiguin confinades? En primer lloc, tal com he dit abans, nosaltres fomentarem el vot per correu. Per tant, totes aquelles persones, no només les positives o les confinades, sinó la població en general, tindrà l'oportunitat de votar per correu, com no pot ser d'una altra manera, i, de fet, fomentarem aquesta modalitat. A partir d'aquí, si el ciutadà vol decidir emetre el seu vot d'una forma presencial, els col·legis electorals, a través d'aquest document que ja hem aprovat a través del Procicat, garantiran aquesta salut amb una sèrie de mecanismes, amb una sèrie de protocols, en aquest cas, doncs, per distàncies de seguretat entre les meses electorals, distàncies de seguretat entre els membres de les meses, amb recorreguts segurs, unidireccionals, que el ciutadà entri per un lloc al col·legi electoral i surti per un altre, que no hi hagi un contacte entre les persones que entren i les persones que surten. Nosaltres també estem fomentant col·legis electorals amb amplitud suficient per garantir aquestes mesures que ja hem aprovat, i en aquest cas no, el que no fem, que probablement aquí hi ha hagut una mica de dubte, és fomentar pavellons poliesportius. No. Un pavelló poliesportiu és un bon exemple d'un espai ampli, i per tant aquells municipis que decideixin fer les eleccions amb pavellons poliesportius serà una bona decisió. En tot cas, aquells municipis que disposin d'equipaments on han fet ja de forma històrica les eleccions i que aquests equipaments disposin d'aquestes mesures, d'aquestes distàncies, doncs evidentment seran equipaments vàlids. A partir d'aquí, el protocol el que preveu és fomentar uns recorreguts segurs, per una banda, i uns horaris, unes franges horàries, per intentar evitar aquesta interacció social. Sí, però si algú dona positiu el dia abans de les eleccions, per exemple, no pot sortir de casa, encara que hi hagi aquests itineraris segurs, no? Ho determinarà, en aquest cas, el Procicat. El Procicat és l'òrgan que determinarà si, a partir de la situació epidemiològica del moment, és preceptiu, és possible que les persones que siguin positives puguin votar de forma presencial. Aquells casos que hagin decidit no fer-ho per correu. Sí, jo estic pensant en els que no hagin votat per correu i aquell dia ho donin positius o estiguin confinats. No es podrà votar des de casa? No dic el vot per correu, eh? No es podrà votar des de casa per un motiu molt senzill. Això requeriria un cens universal, i aquest cens universal a dia d'avui no existeix. Nosaltres, com a govern de la Generalitat, i en aquest cas com a Esquerra Republicana de Catalunya, hem defensat durant molt temps la necessitat d'aprovar un sistema de vot electrònic. Això a dia d'avui no és possible. Per què? Per què no és possible? Doncs perquè requereix dos terceres parts de majoria al Parlament de Catalunya en primera instància i posteriorment al Congrés de Diputats. A dia d'avui, aquesta modalitat de vot electrònic té l'esmena a la totalitat per part de tres grups parlamentaris, com són Ciutadans, Partit Popular i Partit Socialista. I, per tant,
ja per majoria no és possible i per no generar falses expectatives, doncs, evidentment, no es porta en seu parlamentària. Però seria la solució, no? Potser. Això del vot electrònic, que s'aplica en molts països i fins i tot col·laboren amb empreses catalanes, seria una bona solució per garantir que qui, com li dic, no ha votat per correu i té un resultat positiu o ha d'estar confinat, pugui votar. És que, si no, no garantirem el dret a vot universal. Efectivament. Seria una bona solució, resoldria una situació com la que estem vivint, d'aquesta pandèmia, i per aquest motiu, des de fa anys, estem insistint en la necessitat d'aquest vot electrònic. Això no vol dir que aquells països que hagin habilitat el vot electrònic, com és el cas d'Estònia, no mantinguin la modalitat del vot presencial, perquè el que està comprovat és que si només es manté el vot electrònic, hi ha un viratge a l'hora d'avaluar la ciutadania que emet el seu vot. No tothom té accés d'una forma igual a les eines digitals i, per tant, cal mantenir aquesta modalitat de vot presencial, però el que està clar és que resoldria en bona part la problemàtica que tenim en aquests moments. Hi ha ciutadans que poden no entendre com podem votar per correu des de casa, però, en canvi, no podem fer ús del vot electrònic. Requeriria aquest cens universal que a dia d'avui no és possible. I, de fet, la mateixa Convenció de Venècia el que ens diu és que canvis estructurals en el cens electoral o en el sistema electoral no són aconsellables fer-los un any abans d'una convocatòria electoral. Conseller, és una cosa que li preocupa, aquesta de garantir el vot dels que puguin aquell dia estar malalts a casa? Efectivament. És una de les parts que li preocupen. Més que em preocupa, treballem perquè això sigui possible i per aquest tercer objectiu, per la legitimitat d'aquestes eleccions. No tindria cap mena de sentit unes eleccions on una part important de la societat no pogués exercir el seu dret a vot. Per tant, treballarem perquè tothom pugui votar. Si les dades epidemiològiques anessin a pitjor, potser la dada s'hauria de canviar, la data del 14 de febrer, no? En tot cas, el que tenim molt clar és que aquestes eleccions, si acaben sent el 14 de febrer, però si per motius epidemiològics s'haguessin de posposar, que no treballem en aquest escenari, està clar que treballaríem en un escenari d'unes eleccions celebrades en plena pandèmia. Això sí que ho tenim clar. És sobre el qual estem treballant i, per tant, més enllà de si acaben sent el 14 de febrer, que és pel qual nosaltres estem treballant i estem convençuts que es podran fer el 14 de febrer, el que sí que hem de fer és habilitar un pla, uns protocols d'unes eleccions celebrades en plena pandèmia. Conseller, de vostè depenen també les relacions bilaterals entre l'Estat i la Generalitat. Hi haurà algun tipus de reunió entre el govern central i català en la recta final d'aquesta legislatura? S'està treballant en això? Nosaltres, des de fa temps, ho hem demanat i jo recordo durant el mes d'abril, maig, juny, la necessitat de trobar aquest espai bilateral perquè són molts els reptes que tenim i, per altra banda, elements essencials com es van situar en el seu moment, la possibilitat d'un referèndum acordat, l'amnistia dels nostres presos polítics, són elements essencials que hem de situar en aquesta taula de negociació. I, per tant, nosaltres, com a govern de la Generalitat, i en aquest cas també com a Esquerra Republicana, sempre oberts al diàleg, sempre oberts a aquesta negociació. Perquè entenem que un conflicte polític com el que viu, en aquest cas, Catalunya i l'Estat espanyol, només es resol per la via política. I per què no s'ha tornat a reunir aquesta taula de diàleg? Bé, en el seu moment nosaltres la vam reclamar i no hi va haver la resposta per part de l'altra banda i, per tant, per poder seure en una taula com la que estem seient, ens hem de posar d'acord els dos. O sigui, per l'altra banda, diu el govern de Madrid o Junts? És que ara ja no sé l'altra banda qui és. En el seu moment el govern de la Generalitat estava disposat a sentar-se en aquesta taula. I Junts també? A Junts els veu amb ganes de seure's en aquesta taula? A mi em consta que sí. A mi em consta que no. I en el seu moment el president Torra va expressar-se en aquest sentit. Però a mi em consta, sempre que els hi he preguntat, no és una opinió, ni molt menys, mostren una intenció que, passades les eleccions, serà el moment que es torni a reunir la taula, no abans. El que està clar és que en aquests moments hi ha un calendari electoral. El mes de maig, el mes de juny, aquest calendari no està bé concretat i, per tant, el context en el qual avui plantejaríem una mesa de negociació és diferent del que podríem arribar a plantejar el mes de maig o el mes de juny. Per tant, ara, en aquest moment que ens trobem, a vostès els interessa que reuneixi la taula de diàleg abans de les eleccions? Nosaltres sempre oberts al diàleg i a la negociació, però el que està clar és que a un mes i mig, a dos mesos d'unes eleccions, entenem que és preceptiu veure com la ciutadania respon el dia 14 de febrer i a partir d'aquí tornar a recuperar aquest diàleg i aquesta negociació, que crec que és imprescindible. Ja que parlem de diàleg i de taules, Gabriel Rufián, del seu mateix partit, ha demanat una taula bilateral. Estic parlant ara de la negociació dels pressupostos.
L'ha de coordinar vostè, aquesta taula? S'ha de posar vostè d'acord amb el govern? Com funciona? En aquest cas és un grup parlamentari, el Congrés de Diputats, i per tant entenc que correspon en el marc dels partits, en el marc dels grups parlamentaris, i jo celebro que Gabriel Rufián en aquest cas hagi plantejat aquesta mesa bilateral, perquè són molts els reptes que cal posar en aquesta mesa bilateral. En tot cas, en aquest cas, Esquerra Republicana fa una no esmena total als pressupostos perquè entén la complexitat del moment, la necessitat de disposar d'uns pressupostos, però això no és un xec en blanc, ni molt menys, i per tant, prova d'això són les nombrosíssimes esmenes i esmenes importants que s'estan introduint per part d'Esquerra Republicana en aquests pressupostos per tal que puguin ser valorades i aprovades. Si per l'altra part no hi ha una corresponsabilitat, o en tot cas aquesta corresponsabilitat el govern de l'Estat decideix adquirir-la a partir d'altres opcions polítiques allunyades dels preceptes i del projecte polític d'Esquerra Republicana, serà més difícil, evidentment. Escolti, llegia avui a La Vanguardia un titular que diu que el govern pot decidir els indults, prendre una decisió sobre els indults, abans del 14 de febrer, i fins i tot el revisar el delicte de sedició pot arribar al mes de desembre, al Nadal. Tot això són bones notícies per vostè? I afavoreix que Esquerra pugui aprovar els pressupostos? Anem per parts. El concepte d'indult. El concepte d'indult és un concepte merament administratiu que qualsevol govern, sigui del color que sigui, té l'obligació de tramitar-lo quan hi ha una petició d'indult. Per tant, avui estem en aquest govern que s'autoanomena el govern més progressista de la història, i que en tot cas ho hauríem de valorar, però el fet que tramiti aquest indult no vol dir que sigui un gest d'aquest govern, sinó que és una obligació que té un qualsevol govern, sigui del color que sigui, per tramitar un procediment merament administratiu. En tot cas, si l'indult ha d'arribar a aportar la llibertat dels nostres presos i preses polítiques, doncs benvingut sigui. Però a dia d'avui, a priori, jo no puc fer una valoració d'aquesta situació perquè no en coneixem els resultats. Pel que fa a la revisió... Perdoni, però en qualsevol cas, si seria bona notícia que arribés abans de les eleccions, permetria als polítics presos activament estar en campanya electoral. Vostè seria la millor notícia, imagino, no? Veure Oriol Junqueras fent campanya en llibertat. Per tant, vostè m'està anticipant que aquest indult serà favorable. No, jo no ho sé, a dia d'avui. No, com haig d'anticipar, ni molt menys. Vull dir que almenys la decisió pot ser negativa, desfavorable o positiva, però que en qualsevol cas seria potser bona notícia que arribi abans d'unes eleccions. Si aquest indult ha de ser favorable, evidentment, com més aviat... Què li diu el seu olfacte? No ho puc valorar, perquè el meu olfacte, en els temps que corren i amb la situació judicial que viu, en aquest cas, el moviment independentista, doncs no és un bon criteri per poder anticipar-nos el que es pot acabar resolent. I pel que fa a la revisió del delicte de sedició, aquest sí que podria arribar al mes de desembre, diuen. Esquerra hi votaria a favor, hi estaria a favor? Jo a dia d'avui no estic en condicions per decidir el que farà Esquerra. Hi ha un grup parlamentari a Madrid que prendrà la seva decisió. El que està clar és que si avui sobre la taula hi ha aquesta revisió del delicte de sedició, vol dir que aquell judici que es va fer en el seu moment es va fer sobre un tipus de delicte que a dia d'avui és extemporani, que és fruit del passat i que, per tant, si aquest delicte s'acaba modificant o s'acaba revalorant, el que està clar és que aquest judici no té cap tipus de validesa i, per tant, que els nostres presos i les nostres preses haurien de sortir en llibertat immediatament, com seria en una situació normal. Conseller, hi ha molts catalans que viuen a l'estranger. Vostè és el conseller d'Exteriors, que de vostè pengen diferents carteres, per això les entrevistes amb vostè són interessants, perquè es pot anar d'un tema a l'altre. Exteriors, hi ha molts catalans que viuen a l'estranger. Podran tornar a casa per Nadal? Dependrà de la situació epidemiològica que tingui Catalunya en aquell moment i que tinguin els respectius països en el seu moment. Però a dia d'avui, amb el que tenim, algú que des de fora no sàpiga si comprar-se un bitllet per venir a Catalunya per Nadal?
A dia d'avui, la certesa és que la Covid-19 el que ens diu és que allò que és bo per avui no sabem com serà demà. I, per tant, anticipar-nos al que pot passar per Nadal, jo penso que és un flac exercici a la responsabilitat. No podem saber en quina situació epidemiològica ens trobarem durant el Nadal. El que està clar és que el govern està treballant per aquest equilibri entre la seguretat i la salut de les persones i la recuperació de l'activitat social i l'activitat econòmica, però, evidentment, tot està supeditat a la seguretat de les persones. I, per tant, si les dades epidemiològiques no són favorables, evidentment no es poden prendre mesures en l'altre àmbit. Evidentment, tots voldríem que els nostres catalans i catalanes arreu del món doncs, poguessin venir per Nadal aquí al nostre país, a Catalunya, per reunir-se amb les seves famílies, però jo no li puc garantir. I no li puc garantir precisament per aquest exercici de responsabilitat. D'allò que no podem assegurar, no ho podem avançar. Ja acabo, conseller. Vostè té un judici pendent, crec que serà ara al desembre. Sí. No? El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va decidir a principis de juny enviar-lo a judici per l'organització del UO a la localitat on era alcalde, sí. Agramunt. La vista oral es farà al desembre. L'imputen delicte de desobediència. Com ho afronta? Doncs ho afronto amb una tranquil·litat de consciència màxima perquè, en el meu cas, com en la major part d'alcaldes i alcaldesses de Catalunya, el dia 1 d'octubre, en aquest ple exercici de democràcia, en aquest ple exercici de participació ciutadana, doncs vam estar al costat de la ciutadania, com hem estat sempre en qualsevol manifestació multitudinària. I, per tant, estar al costat de la ciutadania mai ha de ser considerat un delicte de desobediència. Mm-hmm. Vostè va amagar urnes, no? No, jo no perquè vaig... Perquè no fossin interceptades? Jo no vaig amagar urnes. Això és el que diu la Fiscalia. Bueno, això és el que diu la Fiscalia, el que diuen alguns mitjans de comunicació. Jo vaig estar al costat de la ciutadania. La ciutadania doncs, va poder emetre el seu vot d'una forma normalitzada i estar al costat de la ciutadania, com vaig fer aquell dia, doncs no hauria de ser delicte. L'1 d'octubre és una festa democràtica, és el màxim exemple d'una expressió democràtica pacífica. I l'1 d'octubre no és ni d'un ajuntament ni d'una institució. L'1 d'octubre és d'un país sencer que vol decidir el seu futur a través del vot. Hem de tenir en compte que un 80% de la ciutadania d'aquest país vol decidir el seu futur votant. I, per tant, això és una realitat que no podem amagar. Que quin tant per cent van anar a votar l'1 d'octubre? Quin tant per cent de catalans? Jo ara no recordo exactament, però... No arribava ni el que està clar ni és que, el 50. No? El que està clar és que, precisament... No, diu que era una festa d'un país sencer... ni la meitat de catalans s'hi van sentir cridats. No, en tot cas, si aquest referèndum hagués estat acordat, probablement la mobilització de la ciutadania doncs, hagués estat més gran. I, per tant, és aquest el motiu pel qual, en aquest cas, des d'Esquerra Republicana, el que demanem és la possibilitat d'aquest referèndum acordat. Molt bé, Bernat Soler, gràcies per haver-nos acompanyat. Que tingui un bon dia, que sigui millor que el d'ahir. Perquè el d'ahir no va ser gaire bo, no? El d'ahir no va ser bo. Diria però... que des de que governen potser va ser el pitjor dia? No, jo penso... N'hi ha hagut de pitjors? Jo penso que no. Penso que es va amplificar, com és normal i és comprensible, es va amplificar una filtració, però torno a posar el focus en el mateix. El problema no està en la filtració en si. O en la discrepància que això pugui generar o les diferències que pugui generar en el govern. El focus penso que està en que una filtració no permet prendre les millors decisions d'una forma objectiva. Penso que és aquest el sentit. Bernat Soler, gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, a vosaltres. Que tingui bon dia. A vosaltres, gràcies.